¿De qué entidad es? Agrupación Cultural Andaluza Rosa de San Feliu. ¿Y para qué utilizar? Pues lo utilizamos para mandar cartas a los socios, para hacer notas para anunciar si hay alguna actividad en la entidad, si hay misa rociera, si hay comida de socios, desearle a los socios feliz Navidad, los que vienen y lo ven, claro, porque otros no vienen y no lo ven. O sea que para eso lo utilizamos. Vale, muchas gracias. De nada, a ti. Una lámpara principal de l'arquitecte Gaudí. Per què utilitzareu aquests ordinadors? Tenim un ordinador allà a la sala de l'AMPA i el canviarem per un altre. El canviarem per què? Perquè serà més de funcionament, per fer tràmits, per fer correspondència, gestió d'arxiu, sí. Vale, moltes gràcies. Gràcies. D'entitat de la gent gran. Bueno, i de la FAP. De la FAP. I per què utilitzareu els ordinadors? Perquè l'hem de jo he vingut ara. És que jo he vingut ara. Para hacer trabajo interno y algún tipo de capacitación, algo de que vengan a FAP. Vale, pues muchas gracias. Muchas gracias. Ya está. Sí.